Avui fem fesolets amb ceba. Tindrem els fesolets hidratant-se amb aigua freda tota la nit i l'endemà els posarem a l'olla, els cobrirem amb aigua freda també i quan bullin els espantarem, que vol dir que els colarem, els tornarem a l'olla i els cobrirem un altre cop amb aigua freda. Coberts amb aigua 4 dits per sobre, unes fulles de llorer i tapem l'olla a pressió. La tindrem 25 minuts pitant i després l'obrirem i la tindrem 2 hores perquè refredin aquests fesols amb l'aigua. Piquem unes cebes i les posem a sofregir amb bastant oli. La hidratem amb un raig de vi ranci, més endavant hi afegim la sal i també hi podem posar una mica d'aigua de bullir els fesols. Deixem que quedi ben sofregida i jo l'he colat perquè hi havia un excés d'oli. Tornem la ceba a la paella, remenem i la integrem amb els fesols i ja ho tenim. Bon profit!